Bona tarda a tots. Perdó. Després de 3 dies bastant intensos, de molts debats, tant pel jurat com també per vosaltres al final, us donem la benvinguda a la final de la fase local d'aquesta edició de la Lliga de Secundària. Us volem donar l'enhorabona des del jurat perquè sí que us hem vist debatre aquests dies, creiem que tots dos us mereixeu molt arribar a aquest debat i per tant us volem donar també l'enhorabona. Sense res més ja donem per començar aquesta última part i pot començar quan estigui preparat o preparada l'introductor o introductora de l'equip a favor. Moltes gràcies. Bona tarda a tots i totes, al públic, al jurat, a l'Escola Cosca. Nosaltres venim en representació de l'Escola Sant Felip Neri de Barcelona i estem aquí en defensa que estem a favor de posar límits a la ciència. En primer lloc, m'agradaria començar aclarint alguns conceptes per tal de posar llum a aquesta qüestió. Què és la ciència? Segons la Real Acadèmia Espanyola, la ciència és el conjunt de coneixements obtinguts mitjançant l'observació i el raonament, sistemàticament estructurats i dels quals es dedueixen uns principis i lleis generals, amb capacitat predictiva i comprovables experimentalment. És a dir, la ciència no és la veritat absoluta, la ciència és la veritat refutable, que més ens acosta a la certesa o a la realitat. Tampoc podem parlar de la ciència com un sistema independent, pel simple fet que el coneixement no es pot quedar clos només en la ciència, sinó que aquesta està entrellaçada amb molts altres sistemes, com són l'economia, la política, l'ètica, l'art, la religió, entre d'altres. Tots aquests sistemes ja limiten i condicionen a la ciència. Això ho veiem molt clar en el cas de l'ètica i la moral, també ho veiem molt clar en el cas de l'economia, com el 2008, quan es va donar la fuga de cervells. El nostre grup, format per la Clara Net, la Fred Casadellà, el Max Escriche, el Jan Vizcaíno i jo, la Joana Mateo, ens hem basat en aquests fets per crear les nostres argumentacions a favor de posar límits a la ciència. Començarem aquest debat introduint-vos 3 d'aquests arguments. El primer, la ciència il·limitada es pot convertir en una eina de destrucció, com és en el cas dels experiments realitzats amb la pólvora. Aquests ens van aportar a la creació de moltíssimes armes, entre elles la bomba. Aquesta va crear grans desastres i catàstrofes al llarg de la humanitat. I no només això, sinó que la ciència il·limitada també ens ha portat a la creació de la bomba atòmica. Una bomba que avui en dia encara hi perduren els seus efectes. Això ho veiem en el cas de la bomba llançada el 1945 a Hiroshima i Nagasaki. Aquest any es compleixen 77 anys del seu llançament i en el territori encara hi queden seqüeles. De fet, segons la BBC, el territori trigarà uns 20.000 anys en perdre tota radioactivitat. El segon punt és el paper de l'ètica en la ciència. Aquest és un punt fonamental i que hem tingut molt en compte tot tractant aquest tema. És per això que trobem gran importància introduir-lo a la tesis. I és que la ciència, si no ens acompanya d'una ètica, ens condueix cap a un atzucac, perquè la ciència és molt poderosa i també ens ha portat molts beneficis al llarg de la història, però també n'hem perdut molt pel fet que no tenia límits. I això ho veiem al llarg de la història també, amb els experiments nazis. Uns dels experiments que més mal ens han fet i són la prova que la ciència se l'ha de limitar. Sense anar més enllà, 3 anys enrere, el metge xinès que va fer manipulacions genètiques a uns embrions. Aquests van ser els primers humans modificats genèticament. Un experiment que es va fer sense cap garantia de seguretat i èticament no s'hauria d'haver autoritzat mai. Anem pel tercer punt, que és el canvi climàtic. El clar exemple on la ciència s'ha descontrolat pel fet de no tenir límits. I és que la macroindustrialització i les noves tecnologies també tenen una cara dolenta. Perquè tots aquests avenços ens aporten a la contaminació i a la destrucció dels recursos. Com veiem, en el plàstic que arriba al mar, dia rere dia, any rere any, sense parar. Quan es va començar a produir aquest plàstic en massa,
no es va tenir en compte que aquest no es podria reciclar. I això va acabar amb la destrucció de milers d'ecosistemes. De fet, cada any 8 milions de tones de plàstic arriben al mar de tot el món. I el 80% de les aigües residuals del món s'aboquen sense tractament previ. Un cop dit aquests 3 punts, avui us venim a argumentar que estem a favor de posar límits a la ciència. A continuació, els meus companys i companyes us defensaran aquest punt. Moltes gràcies. La ciència sembla no tenir límits. Aquesta ens fa sentir capaços de poder entendre i manipular tot allò que se'ns presenta sense cap mena d'impediment. Però el fet és que la investigació en té molts. Citant el professor del Consell Superior d'Investigacions Científiques, el doctor Pere Puigdomènech, la ciència no es pot limitar perquè la curiositat humana és il·limitada. Si hi ha una porta tancada, algú intentarà obrir-la. I si hi ha una muntanya, algú intentarà explorar el que hi ha darrere. Bona tarda, senyores i senyors. Nosaltres som els estudiants Aina Galán, Dània Vilella, Nil Medina, Àlex Sampietro i jo, Pau Losada. Som alumnes de l'Institut Jesuïtes Gràcia Col·legi Cosca i creiem fermament que no cal posar límits a la ciència. Per defensar la nostra postura, farem una ullada al passat, esmentant límits i dogmes establerts. I seguidament parlarem sobre projectes futurs i els seus resultats. La ciència no és l'única, ja té uns límits, mot el qual té un origen etimològic del llatí, provinent de la paraula limes, amb genitiu limitis, que significa frontera. Factors com els recursos, el temps i els mediambientals fan que hi hagi carències a l'hora de desenvolupar idees. Vostès què pensen? Hi ha millors energies que les verdes? El conegut Elon Musk, director executiu de l'empresa Tesla, té el pla de desenvolupar 10 gigafactories capaces de subministrar una energia elèctrica solar suficient per alimentar tot el planeta Terra, un aproximat de 35 gigawatts hora per factoria. Però si ell vol ajudar el planeta, per què critiquen les seves formes? Amb l'ús de les energies actuals, quan creieu que ens queda per vèncer el canvi climàtic? Oficialment, segons la ONU, des del 1992 portem lluitant contra el canvi climàtic. Hem obtingut resultats, però no millores. L'arrogància fa que correm una carrera a contracorrent i el nostre major enemic és el temps. Deixeu-me posar un exemple. Segur que coneixeu la Marató de TV3, on el recapte de diners públics és el major punt del projecte. Com podeu veure a la imatge, l'any passat es va obtenir un aproximat de 9 milions d'euros per estudiar les malalties mentals. En termes nacionals, el 2020, només el 1,28% dels fons governamentals van ser destinats a la ciència. En resum, és un punt empíric que la injecció econòmica condiciona la qualitat i la quantitat del treball obtingut. Però ara, les limitacions socials imposades també tenen un control sobre l'avanç de la ciència, fent que aquesta freni o fins i tot s'aturi per complet segons el coneixement humà. Tot per la por al canvi degut al desconeixement analític. El que volem dir és que actualment es volen reduir les expressions científiques degut a la por que aquestes poden donar. Com vosaltres també heu dit, exemples com els dels experiments fets per als científics Joseph Mengele, Sigmund Rascher o Shiro Ishii a la Segona Guerra Mundial. Però igualment s'ignoren les causes i els motius de millora que aquestes tenen, tot gràcies a l'experiència i al creixement moral de les mateixes. A qui li agrada l'espai? No us agrada l'idea d'anar a altres planetes? El 20 de juliol del 1969, els astronautes Neil Armstrong, Buzz Aldrin i Michael Collins van fer l'espectacular avenç de trepitjar la Lluna. Milions de persones van voler ser públic d'un dels majors esdeveniments històrics. 2 anys van ser necessaris perquè l'humà pogués trepitjar la superfície lunar des de la missió de l'Apolo 1. Tot això va ser gràcies al científic Wernher von Braun. Us sona el nom? Bé, doncs deixeu-me dir que ell va ser el creador dels Weltraumschiff, coneguts també com els V-baixadors,
Míssils balístics nazis, que van causar una de les majors destruccions a la ciutat de Londres. Com va dir Maquiavel, la fi justifica els mitjans, i si aquests són per la millora global, o dit d'una altra forma, tenen metes utilitaristes, hem de lluitar pel progrés científic, al igual que defensa el gran filòsof Peter Singer. Citant el papa Joan Pau II, la llibertat no consisteix a fer allò que ens agrada, sinó en tenir el dret de fer allò que devem. Ja és prou difícil per les traves que tenim que haguem de posar més límits a la ciència. És per això que no tots, però alguns pensaments ètics i morals es tornen un destorb. Un cop això, deixo pas a la vostra i la dels meus companys. Moltes gràcies. Hola, sóc el Max de l'Escola Sant Felip Neri i primer us voldria dir que si s'hagués limitat la ciència des d'un principi no hauria calgut lluitar contra tot aquest temps. Després també voldria recalcar que els límits de la ciència no són per als bons usos que l'utilitzem. Heu estat parlant tot el rato dels grans descobriments i dels grans usos per als quals la utilitzem, però aquests ja els sabem, els límits són per limitar els mals usos. Ara, tot seguit, procediré a argumentar per què s'han de posar aquests límits a la ciència. Podem arribar a unes teories i hipòtesis, per tant, coneixements, siguin unes normes, per tant, uns límits per garantitzar una ciència segura, ètica i moral. De fet, la ciència en si no existeix, ja perquè la ciència avanci i, per tant, evolucioni, va de la mà de molts altres sistemes, com el sistema econòmic, que el qual es veu afectada i, per tant, influïda. Com podem veure l'exemple de la fugida dels cervells, un fet que va passar a l'any 2008, després de la crisi a Espanya, com que en aquell moment no tenien els suficients recursos per pagar els científics catalans, ells van decidir marxar a un altre país per trobar millors recursos econòmics i beneficis de la seva part. Això va fer una decadència en els avenços científics en aquell moment a Espanya, i aquesta és una demostració de per què la ciència i l'economia van de la mà. Però la ciència no només va de la mà amb el sistema econòmic, també es veu afectada amb l'ètica. Com podem veure en l'exemple de les proves que es fan amb els embrions. Les cèl·lules mare embrionàries van atreure l'atenció científica perquè tenen el potencial per créixer pràcticament a qualsevol cèl·lula del cos humà. Per exemple, les cèl·lules productores d'insulina per a persones amb diabetis, cèl·lules cerebrals per a persones amb Parkinson, o fins i tot òrgans nous per complets per reemplaçar els òrgans defectuosos. No obstant això, per moltes persones hi havia un enorme problema ètic. La creació d'ells requeria la destrucció d'un embrió. Però el 2007, el científic japonès Shinya Yamanaka i els seus col·legues van aconseguir coixejar les cèl·lules dels humans adults en una flexibilitat similar a la de l'embrió. En altres paraules, van ser capaços de crear cèl·lules que semblaven cèl·lules mare embrionàries, però que no requerien destruir un embrió. Altres investigacions van començar a trobar que les cèl·lules mare adultes tenien propietats similars, però més limitades també. En aquest cas, per tant, van poder buscar alternatives per al problema ètic que els hi havia afectat la investigació. També, internament, el mètode científic requereix d'unes regles d'integritat en les quals es basa la credibilitat mateixa de la ciència, ja que en la ciència, com ja ha dit la meva companya, la Joana, abans, no és solament el coneixement, sinó com s'ha aplicat. Ja en si, el mètode científic requereix perquè una teoria sigui demostrada, unes proves, per tant, una experimentació, i si no es comprova, no és ciència. Com diria Louis Pasteur, no existeix unes ciències aplicades, sinó l'aplicació de la ciència. Digues. Sí, la ciència pot evolucionar amb aquests límits perquè, com hem dit abans, el que es vol limitar no són aquests progressos positius. I per el que van marxar aquests científics va ser per als problemes econòmics que va tenir el país, no per ninguna limitació científica que se'ls va donar. Gràcies.
Bé, per començar, m'agradaria donar resposta a l'exemple que ha donat el nostre equip contrari, que per algun motiu és molt popular entre tots aquests debats, i és la Segona Guerra Mundial i les atrocitats que es van cometre. És veritat que s'han comès moltes atrocitats al llarg de la nostra història, i no podem deixar que una taca perjudiqui a tota la comunitat científica, ja que dels errors s'aprenen. De fet, vostès creuen que els nazis haguessin fet el mateix que van fer si tinguessin encara més límits o se'ls haguessin saltat? Ho deixo a la vostra disposició. De fet, al llarg de la nostra història ens hem hagut d'anar adaptant a tots aquests reptes que se'ns plantejaven, a tot allò que la mare natura ens posava reptes i ens hem d'adaptar. Per exemple, les vacunes contra la verola. Avui en dia, aquesta malaltia està eradicada, ja no existeix, degut a que la ciència va progressar. En el moment de fer-se les vacunes, la gent no es volia vacunar per por a tot allò desconegut que els hi pogués passar. Però quan es va deixar davant de la por i la incertesa, és a dir, aquests complexes, la ciència va progressar i l'espècie humana va avançar, permetent així que s'erradiqués aquesta malaltia. Bé, aquests límits socials han anat, que van majoritàriament precedits per la por, ens han condicionat des de fa temps, des de l'edat mitjana, on l'opinió pública es basava en Déu i en els seus dogmes. Tots aquests pioners en ciència i en tecnologia acabaven a un destí molt comú en aquella època, la foguera. Un exemple molt conegut dins la comunitat científica és Copèrnic, qui defensava un model heliocentrista. Què passava? En aquella època es creia que la Terra era el centre de l'univers i que era plana, i va ser rebutjat fortament. És per això que, veient el resultat de limitar la ciència, creiem que no cal posar més límits. De fet, en podríem treure alguns, com aquells deguts al desconeixement, mitjançant reeducant a la nostra societat. Digues. Heu dit que els nazis tenien límits en aquell moment. Quins límits tenien? Bé, hem dit que hi havia límits, però no eren els mateixos que aquests. Els límits, de fet, serien menors. Tots aquests principis bioètics que són vigents avui en dia no eren presents, per exemple. Estem dient que, per exemple, si fiquéssim els límits d'avui dia, els nazis i l'Holocaust haguessin succeït igualment. És per això que, clar, com he dit abans, l'Holocaust i tots aquests experiments és un atac a la comunitat científica. I errors, de fet, són errors. I la ciència està feta d'errors. Errors que, a poc ens van conduint a la veritat. Citant textualment el que va dir Jules Verne. Reprenent el que deia el meu company Pau, ja hi ha uns límits establerts, uns límits físics. Qui ens assegura que no hi ha res més enllà d'aquests límits? Potser si invertíssim més en ciència, no recaudant més impostos, sinó dedicant millors diners, podríem desenvolupar tecnologia que ens permetés arribar més enllà. Un exemple és Isaac Newton i les seves lleis de la gravitació universal. En el seu moment es creien completes, però va anar passant el temps, segles, i es va demostrar que això no era així. Va ser amb l'arribada d'Einstein que es va descobrir que a nivell planetari la gravetat funcionava de manera diferent. Les lleis de Newton no es complien. Tot això mitjançant càlculs i gairebé quasi ningú experiment. De fet, avui dia encara s'està refutant els efectes de la gravetat a nivell subatòmic com el que es coneix com a teoria de cordes. Com hem pogut comprovar, sempre hi ha hagut algú que busqui més enllà dels límits. Així que, per què no seguir el seu exemple? Per tant, podem concloure que posar límits a la ciència és, en veritat, alentir l'avenç científic. Moltes gràcies. Hola, jo soc el Jan i comencem amb les refutacions per negar el que heu dit. Primer, heu parlat molt del bo que ens ha portat la ciència. Doncs bé, ara us parlaré de dos exemples de dues coses dolentes que ens ha portat. Primer, la creació de les armes. Com ja hem vist al llarg de la història, amb invencions que no han portat cap benefici a la humanitat, us posaré exemples de les armes de foc. Les armes de foc han estat realment un invent necessari per a la història de la humanitat? Jo crec que estem tots d'acord en que no. I aquí va el meu per què. Les armes de foc li treuen la vida a més de 500 persones per dia. Les armes de foc, encara que no siguin usades, poden causar dany psicològic a les persones que estiguin allà.
El 44% de tots els homicidis són causats per armes de foc. El 2017, 857 milions d'armes estaven en mans de civils. El fet d'exercir la llicència d'aquestes armes atempta contra molts drets, i el més important, el dret de la vida. I sí, em podreu dir que les armes han servit per caçar animals, per crear màquines, però em sembla que la mort de 500 persones per dia no ho compensa. Després, passaré l'exemple d'una invenció que quasi causa la destrucció de moltes coses. El 30 d'octubre de 1960 es va llançar la bomba més potent de la història de la humanitat. Aquesta és la bomba del Tsar. Aquesta bomba tenia una capacitat destructiva de 50 megatons. Això és 2.380 vegades més potent que la bomba d'Hiroshima i Nagasaki. Aquesta bomba es va llançar en unes illes, per sort, però va eliminar i matar milers d'ecosistemes. Ara us posaré un exemple de què hagués passat si aquesta bomba s'hagués llançat a Barcelona. Com veieu, hagués matat a 2,5 milions de persones i el radi que veieu en taronja seria la radiació tèrmica, que hagués causat cremadors de tercer grau. A mi em sembla que això no compensa l'avenç científic que va proposar la fusió nuclear. Després, pot ser que la ciència sense límits sigui més ràpida, però no hem d'oblidar que amb límits és bastant més segura. Després, abans, l'he preguntat al meu company que si es pot avançar ficant límits a la ciència. I jo us poso un exemple de que sí. Un exemple de l'experimentació amb animals. Hi ha una alternativa amb l'experimentació animal i és el QSAR. Això és un simulador informàtic que el que permet és simular els comportaments dels químics que es volen provar per no fer falta provar-los en animals. Sí que és cert que és un procés més lent, però és menys costós i més efectiu. Així que, a part de reduir temps, és una alternativa molt fiable al maltractament animal. Després, també heu parlat de Copèrnic. Cal diferenciar el context històric actual amb el de Copèrnic, ja que en aquella època estava en un moment de màxima opressió, no com ara. A més, jo, si em fico a la pell de les persones d'aquella època, en les quals vivien molt tancades en una església dogmàtica, jo, sincerament, no hagués cregut el que m'hagués dit un llunàtic, que en aquell moment deia coses sense proves. Digues. Estem parlant de tots aquells invents dolents, estem parlant estem veient la part negativa, però a la guerra hi ha hagut invencions que ens han permès fer bons invents, com el GPS i el radar. Sí, Què en té a dir envers això? Però tu creus realment que aquests invents compensen el mal que han fet els invents dolents? Nosaltres no estem parlant de limitar tots els invents de la història de la humanitat, estem parlant de limitar només els dolents per fer que el dany sigui el menor possible. Alguna cosa més? Moltes gràcies. Primerament, volia comentar el que el nostre contingent acaba de dir. Ningú del nostre equip ha defensat les bombes ni les armes de foc. Estem en contra, de fet, però el que estem dient és que, tot i que no limitar la ciència pugui tenir aquests riscos, les possibilitats són molt majors. Dit això, espero esmentar les possibilitats més a la continuació del meu discurs. Hem comentat fets passats, errors i encerts, però què en pensem dels projectes futurs? D'aquells que, com hem comentat anteriorment, ja es troben limitats per aspectes físics, com el temps. A la introducció dels nostres contingents s'ha esmentat que la ciència il·limitada porta contaminació. Però no creieu que si la il·limitéssim donaríem pas a solucions a aquesta contaminació? Un exemple de casos en els que limitem la contaminació, o sigui, els avenços de la contaminació, és de grans empreses com Tesla. Aquestes lluiten constantment per trobar respostes a preguntes com la creació de bateries que no generin tantes emissions, però reben constantment crítiques sobre la procedència dels seus materials. Un altre exemple d'avenç al que limitem i és mediambiental són les plaques solars. És ben cert que aquestes plaques, la producció d'elles, és contaminant, però l'ús massiu d'aquestes compensaria tots els gastos inicials. Així doncs, deixem d'invertir en projectes de futur per les conseqüències que poden tenir en un present?
Com podem contemplar, tots els límits que he comentat anteriorment són límits ètics, però envers la ciència, la verdadera qüestió és: val la pena superar l'ètica per un bé major? És a dir, justificar la fi als medis? Per resoldre aquest dubte, imaginem-nos un món en el qual a la ciència no li fos imposat cap límit. Aspectes fins ara inimaginables o poc introduïts a la societat com a transhumanisme formarien part de la nostra realitat. Exemples com ara el del Neil Harbison, el primer cíborg reconegut per la seva necessitat de portar una antena al cap que transforma les ones de color en ones de so, formarien part de la nostra realitat, no seria un cas aïllat. Exemples com el de Neil Harbison no són casos aïllats. La ciència pot arribar a fer coses increïbles quan no se li posen límits. Per l'altra banda, imaginem-nos un món en què a la ciència sí que li fossin imposats encara més límits dels ja existents. Els primers dubtes que sorgeixen són: qui posaria aquests límits? Sota quin criteri? Sobre qui cauria la responsabilitat de fer-ho? O més ben dit, sobre qui deixaríem que recaigui? Sobre institucions públiques, legals, de les quals la ciència sempre va dues passes per davant? Sobre la religió, com en el nostre passat? Sobre l'ONU? O volem fer una assemblea planetària? En tot cas, aquests límits, al final, serien límits limitats i serien límits subjectius. Endavant, sisplau. No creieu que si la ciència il·limitada és la causant del canvi climàtic, la ciència il·limitada actualment no pot desencadenar un altre desastre? Bé, això de que la causa del canvi climàtic és la ciència il·limitada no crec que sigui del tot cert, ja que al final és l'ús de la ciència el que està donant aquest canvi climàtic. I dit això, seria la ciència il·limitada la que resoldria aquest problema. En atenció a això, voldria centrar-me en temes de controvèrsia en la ciència, temes en els quals l'ètica juga un gran rol per atemorir els científics a l'hora de prendre decisions importants. Canviarien vostès els gens dels vostres fills i filles perquè no fossin propensos a passar X malalties? Estic segurs que tots diríem que sí, i mitjançant mètodes com el CRISPR, la ciència ens ho permet. Aquests mètodes permeten el canvi de la modificació de l'ADN dels infants i evitaríem així els milers de morts anuals. Malauradament, es troben legalitzats en molts països i restringits a d'altres, com a Espanya. El que volem destacar, doncs, és que assumim que la ciència il·limitada pot portar molts riscos, però creiem fermament que les possibilitats de la ciència sense límits superen desmesuradament aquests riscs. Moltes gràcies. Funciona. Abans de començar, m'agradaria agrair a l'equip contrari per haver mantingut aquest debat tan interessant i intens. També m'agradaria agrair al jurat i a tots aquells que han fet possible que avui estiguem aquí. Després d'aquests agraïments, explicaré per què la nostra postura ha estat millor defensada. Primer, m'agradaria recollir les idees principals que han anat sorgint durant aquest debat. Ens heu comentat el tema de la Segona Guerra Mundial i ja ha estat demostrat que posar límits no ho hauria aturat. També hem comentat el tema del canvi climàtic, però per aturar-lo completament hauríem de posar uns límits que limitarien completament la ciència. Per això, la ciència il·limitada pot precisament aturar el canvi climàtic. Després, ens heu parlat de temes com les bombes atòmiques, però què té a veure la limitació de la ciència amb l'enfocament de l'acció humana? Això és un tema de justícia. Un dels nostres arguments principals és que ja existeixen prou límits, tant naturals com la física, com adversitats socials i econòmiques, com per encara posar-n'hi més. Si ho fem, no hi haurà manera d'avançar prou de pressa com per solucionar els problemes vigents, com és el canvi climàtic. Cal remarcar que la ciència no és immediata, tracta de prova i error un cop rere un altre, i per això és important que no creem barreres que l'aturin. Si en un passat haguéssim posat límits més estrictes, no hauríem arribat fins aquí, fins on hem arribat. En canvi, si no haguéssim posat cap mena de límits, imagineu-vos un moment tot el que podríem haver arribat a construir, tots aquells afers que podríem haver solucionat, ja que la ciència tracta d'això, de solucionar problemes. Hem comentat que la societat tendeix a voler posar límits per por al canvi, però aquest és realment imprescindible com a societat.
Defensem que no s'ha d'utilitzar el nom de ciència per a justificar qualsevol fi, com per exemple experiments macabres, i quedar bé envers l'opinió pública. Un altre punt que hem tractat és que un petit sacrifici pot suposar la millora per un bé major, no només per les persones, sinó per als animals i altres éssers vius també. De fet, si deixem que la ciència avanci sense límits, un dia ens podrem estalviar tots aquests sacrificis. Tanmateix, de moment no és viable. Creiem que tot el que podem arribar a fer sense límits pesa molt més que les conseqüències que hi ha. Un exemple d'un fet que anteriorment suposava superar uns límits és la fertilització in vitro. Un avanç que ara suposa l'ajuda per a moltes persones. El mateix passa amb coses actualment. Sembla que semblin superar límits, però realment això ens pot donar un suport molt gran a la nostra societat. Tal com va dir el químic Ernest Solvay, no hi ha límits al que la ciència pot explorar. Per això defensem fermament que la ciència no ha de tenir límits. Moltes gràcies. Després de l'explicació de tots els arguments a favor i els en contra de posar límits a la ciència, us exposaré les conclusions a les que seguim defensant. 1. La ciència sense límits es pot convertir en una arma en contra de la humanitat a mesura que ha anat avançant la nostra societat. Hi ha hagut casos de descobriments científics que han resultat en una arma contra els humans o el planeta. Un exemple d'això són els descobriments en física nuclear, que van portar a la creació de la bomba atòmica i que es van posar en pràctica amb conseqüències devastadores en Hiroshima i Nagasaki. I, per tant, la fi no justifica els mitjans en què hi arribem. Per molt que vulguem estudiar la radioactivitat, això no justifica la creació de bombes i la seva utilitat. Els límits no han de ser absoluts, com continuem defensant. Poden continuar les millores com ara les energies renovables, que heu estat explicant vosaltres, i protegir-nos dels pròxims desastres i que no es repeteixin aquells que han passat anteriorment. Un altre punt que volem seguir defensant és la ciència. Fem la ciència per un objectiu. Sempre hi ha un interès per al qual començar la investigació. Això és degut a que els humans som subjectius. I això implica que ho fem amb un interès. La ciència, per tant, sempre ha d'estar limitada per principis ètics, com seguim dient, per evitar un ús incorrecte d'ells. Al llarg de la història hi ha hagut molts exemples de descobriments científics que s'han creat perjudicant els éssers humans o animals. Exemples d'això són els experiments amb humans durant la Segona Guerra Mundial amb els nazis. Modificacions genètiques que no van passar en fer més de 3 anys en embrions humans i alguns experiments que es desenvolupen actualment sense control en animals. Ha dit que la manera per acabar... culpa meva. I amb això, fins aquí arriba la meva explicació i la meva conclusió per aquesta fase local de la Lliga de Debats. Moltes gràcies. Després d'aquest debat tan interessant, i no ho dic per formalitat, ho dic de debò, que ha estat molt entretingut i de molta qualitat, on hem vist moltíssim talent de part ja debatents del nivell de secundària. Per nosaltres que hem estat jutjant, que som membres o amics de l'Associació de Debat de la Universitat de Barcelona, de debò que és un gust i esperem que tots continueu amb aquesta activitat. Ja amb el nostre exemple sabeu que hi ha més després de la Lliga de Secundària. Us esperem amb els braços oberts, si veniu bé. Però res, perquè no hagueu de patir més, de nou, donar l'enhorabona a tots dos equips i, a més, l'enhorabona en especial al Col·legi Jesuïtes de Gràcia Cosca. Enhorabona. Sabeu que amb aquesta victòria, a més de representar el vostre districte
cap a la següent fase de la guia de secundària. A més, estic molt contenta d'anunciar que la UB ha decidit premiar-vos amb una formació avançada de debat i oratòria perquè estigueu més preparats per a aquesta lliga. O sigui que enhorabona per tots dos costats. D'acord, doncs els campions, per aquí hi ha el diploma. De fet, les actes estan aquí, les he de donar. Aquesta és una per vosaltres, com a guanyadors. I tenim, a més, un obsequi per cadascun de part de la Universitat de Barcelona. I també pels subcampions, òbviament, també teniu l'acte amb els punts. Enhorabona. Amb això donem per conclosa la part oficial d'aquest esdeveniment. Òbviament, si esteu interessats, us podem donar alguns apunts com a feedback perquè apreneu, que al final també és l'objectiu d'aquestes activitats i ens pugueu preguntar el que vulgueu. Enhorabona i gràcies per participar.